Benvolguts seguidors de Can Fanga, desitjo que hagueu passat un bon estiu i avui reprenem els programes amb la promesa que us vam fer en l'últim capítol, que era fer un especial sobre l'11 de setembre. Hi ha molts llibres de l'11 de setembre i darrerament n'han sortit alguns que han estat molt populars i per tant no explicarem l'estructura de què és el que va passar l'11 de setembre de 1714 a la ciutat de Barcelona i a altres ciutats de Catalunya, sinó que ens centrarem en un aspecte específic de l'11 de setembre que és menys conegut. I ho fem des d'aquí, l'antiga façana de l'Ajuntament de Barcelona, perquè va ser des d'aquí, des d'aquests finestrals que tinc al darrere, que es va treure la bandera de guerra, la bandera de Santa Eulàlia. Però avui no us parlarem de la bandera de Santa Eulàlia, us parlarem d'una altra bandera, de la bandera negra, que també té la seva història. Abans que res, cal recordar que una bandera negra és un senyal que emet un missatge exactament contrari al de la bandera blanca de rendició o negociació. Per això, quan un grup d'homes armats aixecava una bandera negra, volia dir que no pensava discutir res amb l'enemic. De fet, en cas que la bandera l'aixequés el bàndol més poderós, volia dir que era inútil que oferissin resistència, que no pensaven fer presoners i només acceptarien una rendició incondicional. Per aquest motiu, alguns pirates del Carib obtenien la rendició